Sí, fa 5 o 6 anys ja, el 2018, vam rebre la visita d'una parella, d'una família, que venien dels Estats Units i venien a visitar l'ICAEM perquè tenien un quadre que volien que estudiéssim. Soc investigador del Centre d'Art d'Època Moderna de la Universitat de Lleida i la meva feina principal és la realització d'informes a través de l'estudi històrico-artístic i de fotografia tècnica d'obres d'art per a intentar atribuir-les. Ells pensaven que l'obra era un Goya, però no estaven del tot segurs i volíem que nosaltres ho comprovéssim o ho certifiquéssim, no? Una autentificació d'un Goya. Ens van demanar que si podíem anar allà, als Estats Units, a estudiar l'obra directament. Arribem a Nova York i portàvem un equipament, la Bíblia, ordenadors, càmeres, llums i en principi va haver una miqueteta amb les autoritats de dir què és el que veniu a fer, no ens acabaven d'entendre què era el que volíem fer i al final la samarreta del Marc va ser una miqueteta el detonant per a que ens deixéssim passar tranquil·lament. En un estudi d'aquest tipus sempre anem molt ràpid, perquè és car estar allà, s'ha de pagar hotels i tampoc si l'obra finalment resulta que no és una gran obra, els propietaris han de pagar molt per això i intentem sempre que surti el més econòmic possible. Quan vam arribar al magatzem on havíem de fer les tècniques i havíem de portar l'estudi, ens van deixar un lloc que totes les parets eren blanques, amb la qual reflexava moltíssim, era molt gran, i jo vaig començar a fer totes les tècniques. Estàs 2 dies amb l'obra, no la pots tornar a veure mai més. Si has de fer alguna cosa, l'has de fer en aquell moment, si no ho perds ja. I vam fer totes les multibandes, ho vam fer absolutament tot, i no només una vegada, sinó que intentàvem fer diverses vegades per a si teníem resultats diferents. El primer que ens adonem quan la tenim davant és que es tracta d'una bona peça. Es tracta d'una pintura que està feta per una persona que realment sabia com executar un rostre, sabia com donar-li textures a unes teles. El que fem és utilitzar diferents tècniques. Parlem no només de les fotografies que podem veure de llum visible, les fotografies tal qual faríem nosaltres, sinó que parlem també de fer fotografies en llum ultraviolada, que seria just abans de l'espectre visible, i llum infraroja, que és just després de l'espectre visible. Per exemple, llum rasant, que és la llum que va pel costadet, llum transmesa, que seria fiquem l'obra i fiquem la llum per darrere. Tot i que era un retracte bo, no semblava tan goyesc com als seus propietaris les semblava. Van començar a trobar-se els elements que no eren corrents. I crides a l'investigador, vine, això et quadra? Perquè veig que aquí hi ha alguna cosa que no va. Les formes en les quals es treballen les diferents parts de l'ull, a veure l'escleròtica, a mirar el tipus d'il·luminació, i anar allà comprovant com tota una sèrie d'elements que al tindre per fi l'obra en directe i poder-la veure i poder-la jutjar ja no per una fotografia sinó per el que és l'obra en si, ja des d'un primer moment van començar a cridar l'atenció en contra d'aquesta atribució que se li donava. Al tindre per una part la firma i per una altra part una data, ens va cridar molt l'atenció. I al comparar la pintura de Goya d'aquella època veiem que no estava quadrant. Quan se fa la fotografia de detall tant ultraviolat com d'infraroig, més amb l'ultraviolat se veu que la signatura està per sobre de la capa pictòrica, més que res està per sobre del vernís. Llavors ens dona una tonalitat diferent a la de l'obra. A part que hi ha com a 2 colors diferents. La G era d'una manera i Oya era d'una altra.
Però per una altra part, la firma, quan la comencem a estudiar, podem veure com les esquerdes que se li formen a la pintura de forma natural, hi ha parts en les quals veiem l'esquerda de la capa pictòrica i que per damunt està de forma completa la inscripció. Això és el que està parlant-nos, que la inscripció se va escriure per damunt de la capa pictòrica una vegada esta ja havia craquelada. Per tant, ja podem pensar que ja havia tingut una antiguitat. Jo estava ficant la llum per darrere i llavors està ell i el quadre ficat i se va veure la inscripció. Llavors, amb l'infraroig el que veiem serien tots els dibuix subjacents. Pot ser que estigui sota la pintura o pot ser que estigui darrere de la pintura, a la primera tela, al primer llenç. Llavors, com que està del revés, es llegeix del revés, s'ha de fer dreta-esquerra, ja dedueixes que aquest escrit no està sota la pintura, sota la capa pictòrica, sinó que realment està darrere del llenç. A mesura que anàvem llegint la inscripció, vam descobrir quina era la dona que ens estava mirant des de la pintura. Era una senyora francesa que es deia Madame Blanchette i que tenia 35 anys. Què era en la seva vida? A veure, en un primer moment el que ens dona és un mal de cap més per intentar quadrar totes les peces. Però el bo és que aquestes peces, quan les vam anar quadrant, vam començar a anar veient que hi havia elements que allunyaven la peça de Goya. O sigui, que el client que va demanar aquella obra era francès, que se va pintar a França i que està datada en un moment en el qual Goya es trobava pintant en Espanya de forma normal. Llavors havíem de lligar Goya, França i ja ens dona una cronologia. Llavors, si sortim d'aquesta cronologia, ja no és, perquè és molt estrany que una persona en aquelles èpoques agafa, se'n va de França a Espanya portant la seva dona i li diu a Goya: me pots pintar la meva dona a part vestida amb un vestit anglès? Sí, hi ha molts detalls en aquesta obra que feien pensar que això ben bé un Goya potser no seria, no? Començant per la firma, que era molt rara. La data no quadrava amb les característiques de vestimenta d'aquesta dona. Si era Goya França, la data era molt temprana. L'estil de pintura, de fet, era també això més pla. Sobretot la vestimenta, obertament, no era el tipus de personatge que pinta Goya, ni les seves característiques fisonòmiques i sobretot les pictòriques. Una vegada acceptem que la firma no és autògrafa i descartem la possibilitat de que l'obra sigui espanyola, tenint en compte la inscripció que hi havia al revers i l'estètica de la representada, vam ficar el focus en un tipus de pintura cortesana francesa de la qual teníem clar que en aquell món teníem que acabar trobant l'artista que hagués executat l'obra. I a base de comparar estilísticament les obres i la pròpia vida d'estos artistes, vam poder acabar concloent que este artista que estàvem buscant era François Collet. Els nostres clients estan molt contents perquè han passat de tindre una obra que és un possible Goya o un dubtós Goya a ser una obra amb un pedigrí, noms i cognoms, que és un retrat de Marie Blanchette realitzat per Antoine-François Collet. Va ser un pintor de renom a França, tot i que aquí no sigui molt conegut, allí sí que va ser un molt bon i reconegut pintor. No hem sigut capaços de dir que esta dona que se deia Madame Blanchette i que tenia 35 anys, què era en la seva vida? Què era quan estava viva? Per què Collet la va pintar? Crec que hem acabat resolent el misteri de la dama. Ens agradaria saber una miqueta més d'ella, perquè és com, ostres, per què la va pintar? Perquè ho va dir el seu senyor i qui era aquesta senyora. Ens queda una miqueta el regust d'intentar trobar més informació de la senyora retratada.